Hola a tothom, en aquesta sessió anem a parlar de l'eina Gparted, que és una eina que ens permet, en entorn Linux, que ens permet canviar particions de discos, i gestionar, reduir-les, incrementar-les i fer diferents operacions sobre aquests. Llavors, per fer això jo tinc una màquina virtual, en aquest cas és sobre VMware, que és una Ubuntu i una Windows 10. Llavors el gestor d'arrencada del grup, que s'instal·la quan s'instal·la la màquina Linux, la màquina Ubuntu, ens permet escollir entre quin dels dos sistemes volem arrencar. Si entro com a Ubuntu, veurem quin sistema de particions té aquesta màquina. També el podríem veure en un entorn Windows, també podríem veure-ho, però donat que farem servir el Gparted, doncs ja entrem directament en l'entorn Linux. Entrem dintre de la màquina i un cop ens ha carregat la interfície, veureu que el propi Ubuntu ens porta una eina de gestió de discos que ens permet veure les particions, com estan muntades, que és aquesta d'aquí de discs. L'obrim i fixeu-vos que aquí veiem el sistema de particions que té aquesta màquina. Llavors tenim aquesta que seria la partició d'arrencada. Matitzo que aquesta màquina està particionada, el disc està particionat amb el sistema EFI, amb GPT, no amb MBR. Per tant, aquí tenim possibilitat de fer més particions, que són les que veurem aquí, i aquesta partició d'arrencada és la que hi ha al boot de l'EFI, i aquí hi hauria l'arranc dels dos sistemes, tant el de Windows com el de Linux. Aquesta segona partició és pròpia del sistema Windows 10, que està reservada per Microsoft. Aquesta és on hi hauria la C del sistema Windows. En aquesta és una altra partició reservada que es fa per recovery al propi Windows. Aquí hi hauria una partició de dades, el que seria la partició de dades de Windows, típica. Aquesta és la partició 5. I llavors la partició 6 i 7 hi hauria el sistema Ubuntu, el sistema instal·lat, on aquí hi ha el root, la barra del sistema instal·lat, i en aquesta partició 7 hi hauria el barra home, on està diferenciat. Quan es pot instal·lar la màquina podem escollir que es munti en diferents particions, cadascun dels punts de muntatge, i per últim aquí tenim un espai lliure de 18 gigas. Llavors, el que farem amb aquesta eina de Gparted és reduir el tamany d'aquesta partició, perquè la home realment no ens ocupa tant espai, li vam donar molt espai a l'inici, però ara no l'estem utilitzant, i el volem aprofitar amb aquest espai lliure que ens queda aquí per poder-lo utilitzar des dels sistemes Windows, perquè tinguin visió sobre aquest apartat d'aquest nou disc que es muntarà amb NTFS. Per fer això necessitem que aquestes particions, és a dir, quan el sistema està muntat, quan el Ubuntu està funcionant, aquestes particions es munten. Per tant, no podem operar sobre d'elles, perquè aquest disc és on hi ha el propi sistema que ara mateix tinc arrencat. Per tant, no em deixarà de canviar tamanys d'aquesta partició o de fer-li canvis. Llavors, el que farem és utilitzar aquesta eina que tenim aquí en aquesta pàgina web, que és el Gparted. Podem instal·lar el Gparted com a paquet, o podeu anar en aquesta URL, Gparted, o aquesta web, gparted.org, i baixar-vos el que seria la ISO del Live CD. I ara el que anem a fer és, en aquesta màquina d'aquí, l'apagaré i arrencarem des d'aquest Live CD. Apaguem la màquina, i ara el que faré és, en aquest cas ja us dic, estic utilitzant VMware perquè amb VirtualBox em donava un problema a l'hora de poder instal·lar les dues màquines, fer aquest dual boot sobre GPT. Llavors, per això ho he hagut de fer amb VMware. Llavors, anem a editar els paràmetres virtuals. Veureu que aquest software de VMware és molt similar al propi del VirtualBox. De fet, té bastantes més limitacions que l'altre. Si es vol una versió amb totes les capacitats s'ha de pagar una llicència. I ara aquí el que farem és apuntar aquest Gparted Live. Ara la versió que hi ha és la 1.2.0. Obrim això, muntem aquesta imatge i anem a arrencar la màquina. Ara el que hem de fer és que l'arrencar, l'apreto la tecla suprimir perquè entri a la UEFI d'arrencada i li diré que arrenqui des del CD, no des del disc. I ara em surt aquesta consola del Gparted Live, en el qual agafo l'opció per defecte, i veureu que ara li configurarem uns paràmetres perquè després tornar a arrencar i ens muntarà aquest Gparted Live operatiu per poder nosaltres operar sobre els discos. Primer ens demanarà, a veure si arrenca, exacte, ens demana aquí no toquem el Touch Keymap, el deixem tal qual, el llenguatge en aquest cas el poso en català, el 04, i continuï arrencant el 0. Ara es fa un reinici de la màquina de nou i arrencarà ja amb aquest Gparted Live. O sigui, ara ens arrenca el sistema, en el qual la gràcia d'aquest Gparted és que podem treballar en aquest sistema de particionats i ara sí que podrem fer operacions.
A veure, aquí el Gparted ens mostra les diferents particions que abans estàvem repassant també amb l'eina de disc. Aquí tenim les diferents particions que hi ha, val? I si ens posem a sobre d'elles, no? Podem fer diferents, podem borrar-la, podem redimensionar-la o moure-la, vale? El copy, i podem plegar-li format. Aprofito per avisar-vos que aquesta és una eina que és una arma de destrucció massiva. Pot ser perquè, clar, si es carreguem particions, doncs ens pot donar problemes de que els sistemes no arranquin o de que ens quedem sense les dades. Per tant, sempre és recomanable que si hem de tocar discos, almenys fem alguna còpia de les dades més importants o sapiguem que tinguem alguna manera de recuperar-les per si alguna cosa no anés bé. Val? Llavors, ara el que farem és, per exemple, aquesta partició d'aquí, doncs la canviarem de tamany. La reduirem d'espai perquè s'ajunti amb aquest espai d'aquí sense particionar i tot aquest espai lliure, crearem una nova partició que serà en format NTFS i que podrà veure, per tant, aquest sistema Windows d'aquí. Com ho fem això? Ens posem sobre la partició que volem canviar i fem el redimensionar o mou. I ara són aquestes 5 gigas, doncs ara el que li direm, per exemple, és que se'ns en posi unes 1.500, o sigui, 1,5 giga. Aquí el redimensiona mou no se'ns deixa fins que no hem clicat el més o el menys, llavors ens habilita el botó. Bé, doncs fem així, 1.500, redimensiona, i fixeu-vos què ha passat, que ara doncs aquesta s'ha reduït, abans teníem aquí 5 gigas, la partició 7 s'ha reduït, i aquest espai no assignat ha crescut. Cal tenir en compte que si ens queden espais assignats, és a dir, si el que fem és reduir aquesta partició i ens queda aquest espai assignat aquí al mig, o sigui, ens serviria perquè aquesta partició pogués créixer. No podem fer créixer una partició amb altres espais que no siguin contigus a la partició que volem fer créixer. Per tant, el que podem fer ara és, aquest espai que ens ha quedat lliure aquí, el que fem és creem una nova partició aquí, que serà de tot l'espai. Si no volguéssim posar-li tot, aquí li posem el tamany que volem que tingui aquesta nova partició. I ara en lloc de ext4 li direm el format d'NTFS, perquè així el podrem utilitzar també des del sistema Windows. Li diem add i ara ja ens ha creat aquesta partició nova, que encara no té nom, amb NTFS, i seran aquestes 20 gigas. Fixeu-vos que aquí ens està dient que tenim dues operacions pendents, perquè el Gparted, fins que jo no li dono aquesta icona d'aquí de dir aplica-ho tot, no comença realment a fer tots els passos. I ara aquí veieu és quan està fent un resize, ens està fent comandes per sota, doncs en el qual ens ha fet cadascun dels passos que ha anat a fer. És a dir, aquests canvis, veieu, ens diu quin és el sector de disc que ha canviat, etc. I ara tots aquests s'han aplicat ja aquí. Per tant, veieu, ja tinc la partició 8, que no la teníem ara, és una nova partició de 20 gigas gairebé. La P7 s'ha reduït de 5 gigas a 1,5 i ara veurem, doncs, aquí hauríem fet els canvis i ara el que podem fer és tanquem el Gparted, sortim d'aquí perquè ara ja no ens caldrà, fem un shutdown o podem fer un reboot i així se'ns arrencarà la màquina de nou. Ara podria desmuntar abans de fer el reboot el CD, però bueno, no ho faré perquè així anem més per feina. Ara arrenco Windows i veurem què ha passat amb el Windows. Teòricament, com que l'hem formatejat ja amb NTFS, el Windows ens hauria de detectar que tenim un nou disc, una nova partició aquí, que és l'espai que hem creat, en el qual, doncs, l'espai que teníem disponible o particionat des del Windows, doncs ara el tindrem amb més capacitat. Ara quan ens arrenqui, anem a veure en el sistema de fitxers, veieu que ens surt aquí un local disk. Veieu, tenim aquí un nou local disk, que és la F, que són les 20 gigas noves que hem afegit. Si voleu mirar com queden les particions des d'aquí, si hi ha aquesta utilitat de Create and Format Hard Disk Partitions, que és el gestor de discos de Windows, i aquí veieu, estic veient una altra vegada les particions que tenim, el que abans veiem el Gparted, aquí fet des del propi sistema Windows, i aquí fixeu-vos que ens apareix aquesta nova unitat. En aquesta d'aquí, doncs, és la nova que hem creat, reduint aquesta partició d'aquí, i hem pogut fer aquest nou espai, per què? Perquè hem reduït d'aquest i per tant tot l'espai lliure s'ha quedat contigu aquí. És el que us deia, si ens queden espais lliures aquí dintre, no podrem fer no podrem usar-lo com un espai contigu sencer. I ara d'aquesta manera tenim la partició D, tenim aquesta d'aquí que és la data i aquesta d'aquí nova que ens ha sortit. Per tant, en aquest sistema
perquè el sistema operatiu Windows pugui accedir, doncs tenim 20 gigas més a disposició i que les tenim doncs aquí lliures i disponibles per utilitzar. Per tant, com veieu, el Gparted ens permet canviar particions, a vegades té les limitacions segons quines operacions volem fer, però ens serveix per canviar el tamany d'elles i doncs, poder utilitzar aquest espai que ens deixa lliure per altres sistemes o per altres formats o per el que creguem oportú. Doncs molt bé, fins aquí. Moltes gràcies.